Bon dia! Mireu, aquest mes de maig treballarem amb contes, vale? Totes les classes seran explicar un conte i després fer les posicions de ioga de les cartes. Sí? Comencem. Mireu, aquest és supercookie, aquest conte. Diu, tots sou els meus ossets preferits. Hi havia una vegada una mare ossa, un pare os i 3 ossets petitons. El primer osset, el segon osset i el tercer osset. Cada vespre, els pares els ficaven al llit i sempre els hi deien: «Sou els nostres ossets i sou els més meravellosos del món». Una nit, després de que la mare ossa els hagués fet una abraçada i els hagués dit «Sou els ossets més meravellosos del món», sabeu què els hi va passar? Que van començar a preguntar a la mare os algunes coses. I com ho saps? Com saps que som els ossets més meravellosos del món, mama? Perquè el vostre pare m'ho va dir, va contestar la mare ossa. La nit que vau néixer, quan el papa us va veure per primer cop, em va dir i em va recordar molt bé: «Són els ossets més preciosos que he vist mai de la vida». Els petits es van arraulir al llit amb un somriure de satisfacció. Aquella sí que havia sigut una bona resposta. Però un dia, l'osset primer va començar a preguntar-se si els seus germans no eren millor que ell. Tots dos tenien piquetes a la pell, però ell no tenia ni una. Potser a la seva mare el que més els agradava del món eren les pigues a la pell i ell no en tenia cap. I l'osset a segon es va preguntar: «Potser el papa os prefereix els altres més que mai. De fet, ells són nois i jo sóc una nena». I el petit os, el tercer, va començar a preguntar-se: «Jo només sóc el més petit. Els meus dos germans són més grans que jo». Així doncs, aquella nit, els 3 ossets van preguntar al pare os: «Però quin osset, papa, és el teu preferit? Quin és el que més t'agrada?» «No podem ser tots els millors». «I tant que sí», va contestar el pare os, «i ho sé perquè m'ho va dir la vostra mare, quan us va veure per primera vegada». I l'osset primer va dir: «Però és que jo no tinc cap piga». I el pare os va dir: «Però si això no té cap importància». I el segon os va preguntar: «Però encara que no sigui un noi, m'estimareu igual?» I la mare os el va abraçar amb molta tendresa i li va dir: «És igual si ets un nen o una nena, jo t'estimaré igual». I el tercer os, el més petitó, li va dir: «I mare, encara que jo sigui l'osset més petit de tots, també m'estimaràs igual que la resta?» I la mare os va dir: «Doncs clar que sí, jo t'estimaré igual que la resta». Així que aquella nit, els 3 ossets més bonics del món, a l'hora d'anar-se'n a dormir, es van quedar dormint feliços i tranquil·lament, perquè aquella sí que havia sigut una bona resposta a el que havien dit els pares. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Avui farem les posicions de color verd i començarem amb la primera, que és l'arbre. Així que aviam on les poso, mira. L'arbre, us en recordeu com es feia? És que tinc el Dexter allà. Vols venir a saludar? Vine, Dexter, aquí si vols. Ho voleu veure? Mireu. Està aquí el Dexter. Digue'ls hola als nens, digue'ls hola, nois. Un dia vindré a l'escola a veure-us. Bueno, va,
Dexter, anem a fer les posicions. Seus aquí, meus nens? T'has de portar bé, La primera posició és l'arbre, i és així. Si no us aguantem com jo, que ara estic una mica distreta, ens aguantem una mica de la paret, sí? Super! I després farem... Mireu, aquesta que fem aquest soroll que en fem. Hop! I... hop! Molt bé! Vinga, va, que en fem un altre. Farem el pont. Però jo faré el pont... Hi ha els dos ponts, com ja us el sabeu, jo prefereixo fer aquest. És que l'altre em fa mal l'esquena. Molt bé, nois. I ara toca fer la foca. Us en recordeu? Aviam com fem la foqueta. Aviam. Fèiem així. Dexter, que tu fas la foqueta? El Dexter està molt concentrat. I ara farem el colom. Mireu. El colom us costa una mica. És aquesta. La cama dreta la posem arrugada així, doblegada. I l'esquerra l'estirem i ens quedem així posats. Molt bé, Si és que ja esteu supergrans. Hi ha molts de vosaltres l'any que ve comenceu P3, així que clar, sou uns experts del ioga. I ara farem la papallona. Mireu, així les cametes i les movem com una papalloneta. Tu no vas fer la papallona, Dexter? Dexter no vol fer res, està molt concentrat. Molt bé! I ara farem... Aviam... Les posicions, jo les faig una mica de pressa. Però a casa amb els papes és guai que us prengueu el vostre temps i ho feu més tranquil·lament. Vale? Farem la tortuga. I com fa la tortuga que se'n va a dormir? Així. Un, dos i tres. La tortuga, la tortuga. Un, dos i tres. La tortuga ja no hi és. Molt bé, nois. Super. Aviam. I ara, per acabar, farem aquesta. És una mica com la posició del guerrer. Les cames van com la posició que he dit, de la del guerrer, però les manetes van endarrere. Molt bé! I ara cap a l'altre sentit. Super! I em sembla que hauríem d'anar acabant i farem... Vale, aquesta sí que m'agrada que la feu. És el llangardaix, mireu. Aviam com fem el llangardaix, va. Aviam... Així. Super! Doncs res, nois, espero que us hagi agradat el conte dels 3 ossets i el Dexter i jo ens despedim de vosaltres, vale? Els hi fem un petó a la càmera, mira. Anem a fer un petó als nens. I les nenes de l'escola, digue'ls adéu. Mua!